Bon dia, què tal estan? Les temperatures han tornat a baixar, les gelades han sigut generalitzades al llarg de la nit a les comarques de l'interior i, de fet, hem tingut valors cridaners que s'han acostat als 10 graus negatius a les comarques de més altitud de Castelló. El més destacable de la previsió dels pròxims dies és que la pluja no vol arribar. De fet, hem de dir que demà esperem que arribi un front que es deixarà algunes precipitacions dèbils en forma de neu a les comarques del nord i la pluja, que podia haver sigut més quantiosa, segons es veia fa uns dies, a les comarques del sud a partir del divendres, per fi serà més bé dèbil i deixarà només alguns ruixats a les comarques del sud. Els avisos de l'Agència Estatal de Meteorologia per a demà: en avís groc per neu que pot acumular fins a 4 centímetres de gruixària a les comarques de l'interior nord, entre 800 i 1.000 metres d'altitud la cota a les comarques castellonenques. Per tant, tornarem a veure les enfarinades que ja havíem vist a principi de la setmana i que com a mínim indiquen que les temperatures s'han normalitzat respecte als que hem tingut, a les que hem tingut al llarg de tot l'hivern, que ha sigut extremadament càlid fins ara mateix, fins esta setmana. Esta és la previsió de pluja per a demà. En color roig i taronja, la probabilitat més significativa que, com poden veure, afectarà demà les comarques del nord, i és l'arribada d'un front que és habitual que faça ploure a les comarques de l'interior i del nord. Menys pluja cap al sud, situació que és inversa a partir del divendres, perquè el que tindrem és una borrasca que finalment no ens afecta de ple, se'n va cap al nord d'Àfrica i per tant només ens toca tangencialment i es deixa probabilitat de pluja en aquest color taronja que veuen a les comarques del sud, mentre que cap al nord tornarà el domini del sol. Per tant, per davant encara hem de continuar parlant que no tenim una situació definida de pluja amb la falta que fa, perquè el dèficit hídric és ja molt notable des que hem començat l'hivern i no hem tingut una bona situació de pluges a les nostres terres. Repassem ara aquesta evolució d'aquest atípic hivern que ens ha deixat temperatures molt altes des de novembre-desembre. De fet, podem veure en aquest gràfic que la temperatura habitual o la mitjana hauria d'estar en la línia verda i hem estat pràcticament des de l'inici del gener per damunt del que és el que hauríem d'esperar per a l'hivern. La situació ha canviat dràsticament en 78 hores i, de fet, hem tingut aquest descens tèrmic en els últims dies que hem pogut acusar i que ha fet que d'unes temperatures o d'un ambient de primavera hagin passat a un ambient de ple hivern a les nostres terres. Ho podem veure en el següent gràfic. En 72 hores la temperatura ha baixat de mitjana 12 graus i mig i ja estem per davall del que és habitual en el mes d'hivern, per tant, en els mesos d'hivern. Per tant, podem dir que de moment la situació es normalitza i si continua mantenint-se les temperatures tan baixes, probablement finalment l'hivern siga de mitjana el que és habitual, tot i que no ho ha sigut gens la primera part. També hem de destacar puntualment en l'Observatori de Morella, veig en l'evolució de les temperatures mínimes, arribaven a un rècord per a mes de febrer com a mínima més alta. El dia 13 arribaven als 13 graus, però és que han baixat només en un parell de dies fins als 6 graus negatius d'avui, de 13 de mínima a 6 graus per davall de zero. En les màximes pràcticament igual. L'Observatori de Morella és representatiu del que ha passat a tot el territori. El 13 de febrer teníem unes temperatures altíssimes, al voltant de 17 graus, com veuen molt per damunt del que és habitual, i després la baixada ha sigut també dràstica. Hem arribat als 4,6 graus d'avui. Per tant, baixada importantíssima de les temperatures, s'ha normalitzat pel que fa la situació a les temperatures que hauríem d'esperar i encara no la tenim normalitzada pel que fa a la pluja, com els hem explicat. Imatges de les temperatures que han arribat als 10 graus per davall de zero en alguns altres observatoris, com veuen en el cas de Castell de Cabres. I un dia radiant el que teníem avui, amb bones condicions de visibilitat, imatges que ens envia Pere Teulaí de la Serra Gelada des d'Altea. També destaquem en les següents imatges que el cel estava ras a les comarques del sud, al Camp d'Elx, una vegada calmat el vent, també un dia fred i radiant pel que fa a l'aspecte del cel. També situació que teníem semblant a les comarques litorals. Si anem cap a la Marina, imatges del Portitxol, encara restes del vent que ha estat bufant en els últims dies, però ja mar més calmada. Des de Xàbia ens envia Toni Bolufer aquestes espectaculars imatges de la mar al litoral de la Marina Alta. I a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat el que destaquem és l'escassa nuvolositat que tenim avui a la vista, a l'espera dels canvis que a partir de demà es deixaran algunes precipitacions, però avui el cel ras a tota l'àrea mediterrània. Este és el front que demà arriba, entrarà de ponent cap a llevant. Ja saben que aquests fronts ens deixen poca pluja, però no obstant això parlarem d'alguns ruixats. La novetat o el més cridaner serà que seran en forma de neu per damunt dels 800 metres. Repassem les temperatures, unes mínimes molt baixes avui, amb gelades que han arribat vora 10 graus per davall de
0 a Vilafranca o a l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, a Vistabella del Maestrat, 6 graus negatius a Morella, 3 per davall de 0 a Segorbe o 3 positius a Castelló i Vinaròs seran altres de les mínimes d'avui. Cap a les comarques centrals també temperatures molt baixes. Casas del Río, 7 graus negatius, també al voltant de 7 graus a Utiel, 3 per davall de 0 a Llora, 2 negatius a Anguera o 4 a València i 6 a Gandia eren altres dels valors registrats al llarg de la passada nit. Temperatures que han baixat també de la mateixa manera a les comarques del sud. Cap a l'interior, 8 graus a Villena, 4,5 per davall de 0 al Pinós o 4 negatius a Onil, a l'Observatori del Camí dels Pous. 4 graus hem tingut a Benidorm, 3 a Alacant i 4 a la Ciutadels. Al mapa isobàric previst per demà al migdia, els canvis que els comentàvem. L'anticicló es retira una miqueta i permet que puguen avançar els fronts. De fet, així tenim el que demà ens travessa i això també permet esta nova configuració que les borrasques s'acosten a la península Ibèrica, cosa que no ha passat en moltes setmanes. Però no obstant això no estem de sort perquè la borrasca que després demà es forma al nord d'Àfrica s'allunyarà molt, quedarem fora del seu abast i com a molt deixarà algunes precipitacions dèbils. Serà una situació que amb el canvi de vent que de demà de ponent canvia a llevant divendres podia haver acabat deixant-nos pluges generalitzades, però de moment no serà així. Avui per davant una jornada marcada pel domini del sol, alguns núvols alts que enteranyiran el cel a les comarques de l'interior, temperatures màximes que pugen lleugerament, però ambient fred a tot el territori. Vent aponentat, fluix, hi ha situació restablerta perquè fa a la zona litoral i respecte a demà arriba el front que els estàvem comentant, que farà augmentar els núvols des de l'interior cap a la costa i deixarà alguns ruixats a les comarques de l'interior. Ruixats que seran de caràcter dèbil i sobretot a destacar que seran en forma de neu entre 800 i 1.000 metres. Serà sobretot a les comarques de l'interior nord, on el cel estarà més tapat i on l'ambient serà fred. Les temperatures podran pujar una miqueta respecte a les comarques de l'interior i, de fet, a causa dels núvols, no seran tan baixes com avui, però podem dir que les màximes seran més fresques. Ara tenim ja sí el front que demà ens arriba, els núvols abundants, com veuen, des de l'interior cap a la costa, i les nevades puntuals que no seran massa significatives però que apareixeran per damunt dels 800 metres i ambient fred, sobretot durant el dia tot, i que les temperatures de la nit seran un poc més altes que les registrades avui. Els dies següents els comentàvem eixa borrasca que es forma al sud de la península Ibèrica, que afectarà només el que és la meitat sud del territori, amb unes mínimes que pujaran cap al sud, baixaran les màximes, mentre que cap a les comarques del nord l'efecte serà el contrari, en quedar el cel ras, baixaran les mínimes i pujaran lleugerament les màximes. El vent serà de gregal a tota la zona litoral i els dies següents continuarem parlant de vent allevantat, alguns núvols cap al sud, pluges de caràcter dèbil i dispers, no hem d'esperar massa d'aquestes precipitacions, també diumenge algun ruixat cap a les comarques del sud, mentre que a la meitat nord el domini serà del cel ras. Fins així la informació meteorològica. Els deixem, com sempre, amb una selecció de les imatges que ens fan arribar cada dia i els recordem que en poden enviar més a l'adreça que veuran, oratge@tvmediterraneo.es.